Hola, molt bona nit i benvinguts a Raonem. Ahir veiem aquestes imatges del 18 de desembre, que era l'últim programa que fèiem per a parlar dels pressupostos. Sí que vull remarcar que era l'últim programa que fèiem perquè les casualitats del calendari ha fet que els dos dies festius, el 25 de desembre i l'1 de gener, caigueren en dimarts. Ho dic perquè conforme ha estat la polèmica aquesta de les Corts Valencianes, no? Amb el calendari de sessions i els dies que no hi haurà sessió, com hi ha tanta polèmica, voldria precisar, perquè és un dels temes dels que parlarem avui amb els nostres convidats en este primer Raonem de l'any. Abans, però, tenim altres temes, com la reunió que ha tingut Fabra avui amb els seus consellers. El president Fabra ha mantingut durant aquesta setmana, o va mantindre una ronda de reunions de treball amb els equips directius de la Generalitat en la seu de les distintes conselleries. En aquestes trobades el president ha manifestat que vol conèixer de primera mà els nous equips i analitzar els projectes de futur, així com l'evolució dels que ja s'han posat en marxa. L'objectiu del govern de Fabra, han comentat per aquest any, es centra en consolidar el que han anomenat com la nova administració. Com sempre, a més de per la televisió habitual, ens poden seguir a través de la nostra pàgina web www.levantetelevisió.es i us animem, com sempre, a participar en les xarxes socials, més especialment en Twitter. Una salutació molt gran a tots els Raonem fans que han estat tantes setmanes, veritat, sense taula de debat. Sabeu, com sempre, que podeu participar amb el hashtag Raonem. Avui els nostres convidats són alcaldes i càrrecs locals. Volíem començar este exercici parlant dels problemes que més prop tenen els ciutadans i quines solucions es poden aplicar en este any que ara comença. Així que res, sense més dilació, anem a conèixer els nostres convidats d'esta nit. Vicent Ramon García, professió, exdirectiu de banca, Partit Popular, càrrec alcalde d'Algemesí. Ramon Marí, professió, economista, partit PSPB-PSOE, càrrecs, alcalde d'Albal i diputat provincial. Vicent Beguer, professió, llibrer, coalició Compromís, càrrec, portaveu de Compromís a l'Ajuntament de Torrent. Rosa Pérez, professió, advocada, partit Esquerra Unida del País Valencià, càrrecs, portaveu a Catarroja i diputada provincial. I quan passen 5 minuts, de les 9:30 anem a saludar els nostres convidats d'esta nit. Molt bona nit, Santo Beguer, de Compromís de Torrent. Molt bona nit i feliç 2013, Isabel. Molt bon any igualment. Molt bon any també. Benvingut, Ramon Marí, alcalde d'Albal del PSPB. Bona nit. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Vicent Ramon García, alcalde d'Algemesí, del Partit Popular, que s'estrena en aquesta taula de debat. Moltes gràcies per estar així. Igualment, bon any per a tots. Gràcies. Moltes gràcies, Rosa Pérez, de Catarroja, d'Esquerra Unida i diputada provincial. I bon any, també. I bon any. Estàvem comentant. Bueno, és un tema que tocarem més ja cap a la part del segon bloc del programa. Però sí que m'agradaria, per picar un poc i per generar una miqueta de polèmica, heu tingut moltes vacances? Rosa, quantes vacances has tingut tu? Jo he tingut 2 dies. 2 dies i, a més, les tingué les filles malaltes, o sigui que ni això. No, bueno, agarrí el dia 4 i el dia 3. I tu, Santo? Pues yo creo que el día de Nadal, el dia primer d'any i el dia de Reis, que crec que a més caigui diumenge. És per picar una miqueta, perquè com després parlarem del tema de les sessions parlamentàries en les Corts, que tanta polèmica han generat, per saber, a veure... Jo el 3 i el 4. I el 5 vaig treballar, perquè era paje real, i tinc que ajudar els reixos. Vicent? Jo només que el dia 1 de gener i el reste han treballat tots els dies. O sigui que poquetes vacances de descans, no? I quines previsions fem per al 2013 en l'àmbit local, Rosa? Creus que este any que comença pot tindre una mínima milloria? Quins són els principals reptes? Mira, jo no ho crec. però jo crec que les coses no van anar millor perquè, evidentment, perquè han sentat les bases en el 2012 per a que vagin pitjor. A veure, el Real Decret 20/2012 que se fa, que comença ja en el pla d'ajust i que, evidentment, encorseta econòmicament als ajuntaments, ja és una primera mesura que fa que siga molt difícil que el 2013 vagi bé. Després, si la Generalitat no paga tots els deutes
despeses que tenen els ajuntaments i previsiblement no es va pagar, doncs evidentment els problemes no se van a solucionar. Després, ara el senyor Montoro ha llançat ja l'última proposta que diu que ara els proveïdors podran cobrar directament de les arques de l'estat espanyol, per tant que ja no van a transferir ni els diners als ajuntaments, és una mena d'embargament que van a fer directament els proveïdors dels diners dels ajuntaments. I ja per últim, jo no sé si això haurà passat als més ajuntaments, però concretament al meu poble, també en els decrets de l'estat espanyol, que aprova que no se podien fer contratacions temporals, quan resulta que el meu ajuntament tenia una taxa de contratació temporal en els treballadors laborals d'un 90%, doncs en aquests moments 43 treballadors van al carrer i aquests serveis se van a privatitzar. Doncs evidentment, si determinats serveis, concretament 5, que se prestaven directament per l'Ajuntament, ara se tenen que prestar per empreses privades, doncs primera, tenim una despesa major per a l'Ajuntament, una merma dels drets laborals en els treballadors. És que no van al carrer, que la majoria van anar al carrer perquè les empreses podran contractar a qui vulguin. I després, els serveis, evidentment, no se van donar igual. Doncs, evidentment, en aquestes premisses que hem ficat en el 2012, doncs el 2013 no sembla que vaig anar millor. Compartís també aquesta opinió, Santo? Jo tinc que coincidir molt del que has posat, Rosa. No vaig a accentuar les coses que ha dit, però sí que vull fer hincapié en algunes coses. Per exemple, dependentment del pla d'ajust que agafa els ajuntaments, es deixa sense poder fer inversions. Per altra banda, la pujada del 21% de l'IVA, això per al xicot de comerç, que ho estan assumint del xicot de marxa que quedava, més encara el llevar-li la paga extra als funcionaris, que era l'única alegria que es podia donar quan venen aquestes festes de gent que comprava, perquè no pensem que són sols els funcionaris, sinó que tot el que maneja, que era un moment de diners, un poquet de diners que tenien un poquet alliberat per a poder gastar-ho ara en Nadal, en compres, etc. Jo veig, i estem mirant-lo ja, quan es comença a tancar moltes xicotetes empreses, quan dic que van començar, no, és que se va accentuar el tancament, van a tancar comerços i la gent... Jo, per principi, soc optimista, però jo no sé si al final m'està afectant aquesta crisi tan greu que estem patint i veig molt malament. Jo, la veritat, ho veig molt mal. Jo penso que este 2013 crec que inclús va ser pitjor que el 2012. Ramon? Jo, la veritat és que... Més optimista? No, és que no pot ser així. Jo veig que va estar molt mal també el 2013, per no dir que és igual o pitjor que el 2012, fonamentalment perquè des de Madrid s'intenta legislar i el que se fa és administrar el que és totes les formes de treballar de l'administració local sense tenir en compte que la realitat de l'administració local no és la mateixa que la de l'Estat. I això és el fundamental. Pareix que allí n'hi ha gent becaris que estan fent lleis però a punta pala i normes que després és de difícil aplicació en els ajuntaments. Després, els ajuntaments anem a passar mal perquè els ingressos van a continuar reduint-se, no hi ha des dels transferències que pugui fer a l'Estat, sinó tant les subvencions que puguen donar a la Generalitat, perquè a voltes estàs tremolant, demanar una subvenció perquè després no la cobres, no és un cas pitjor. I a més, tot el que són les taxes i l'impost, per exemple, de construcció dels ajuntaments va continuar estant en una situació molt dèbil, no anem a recuperar ingressos i això va fer que els ajuntaments continuen patint a muntó en tot el tema de la gestió pressupostària. Per tant, jo penso que va ser un any prou dolent per als ajuntaments per el que hem parlat. I Vicent, quina és la teva opinió pel que fa al 2013? Jo crec que té que millorar y agarramos al dit que no n'hi ha mal que dure 100 anys i tenim que pensar en positiu, és a dir, si no ens mentalitzem en pensar en positiu i treballar, i sobretot n'hi ha que generar confiança en el carrer. Jo crec que al final els polítics hem de centrar-nos sobretot en treballar i en fer les coses ben fetes i tirar endavant. Jo el que dia Ramon de les transferències de l'Estat, jo vull estar mirant i per al poble d'Algemesí, igual que per a tots els pobles, la pujada d'enguany va ser més d'un 25 o un 26%. És a dir, se parlava d'un 9% de pujar, però al final la pujada de les transferències de l'Estat, concretament per a l'Ajuntament d'Algemesí, jo tenia previst un 9 o un 10% de pujar i avui m'ha trobat que vaig a tindre quasi 600.000 euros més a banda d'aquest 9 que jo havia previst. Entonces, pues això és una ajuda, són uns ingressos de més que anem a tindre tots els ajuntaments, però el que fa falta, jo penso, és que mirem ja tots cap endavant i que ens fiquem a treballar per a eixir
d'esta situació i al final n'hi ha que reconèixer les coses quan s'estan i conforme s'estan. És a dir, jo duc en el món del sector financer des de l'any 78, són 34 anys que duc i he viscut 4 situacions de crisi. La veritat que com aquesta no n'ha conegut cap, diguen el que diguen, per a mi jo l'he palpat totes directament coneguent els empresaris, siguent al costat dels empresaris, dels comerços i de la gent i del xicotet comerç, i la veritat que aquesta és la més dura que hem patit. I jo espero i confio en que este any, si tots ens fiquem a treballar en positiu, que puguem estabilitzar i a partir d'ahí començar a anar tirant endavant. Quins són els principals reptes per a aquest any, Rosa? L'atur? Home, jo crec que l'atur, és evidentment, perquè a més això és tot un motor, és que diu, és que clar, no se maneja l'economia, coses que té que manejar l'economia, per exemple, ara parlarem després també del xicot de comerç, i comentava Arcento, a veure, com se té que manejar l'economia si tu cada vegada estàs creant una incertesa laboral, cada vegada n'hi ha més gent en l'atur, cada vegada tens una reducció laboral, una reducció salarial més gran. I això, entens? O sigui, com la gent va comprar, com va generar economia, com van a manejar els diners si la gent no n'hi té. Si és que en aquests moments ja n'hi ha un problema per a que la gent pugui cobrir les seues necessitats bàsiques. Si tenim un fum de desahucis, o sigui, ni la vivenda, que és un ben necessari en aquest moment, n'hi ha gent que ho pot cobrir. Si ja se sap que està baixant d'una manera molt elevada el consum d'aliments. Per tant, a veure, el primer és que la gent tingui un treball i unes condicions per a tindre un salari digne cada mes, perquè si això no se té, tot el més no està garantit. La veritat és que l'altre dia la notícia està del consum, de la reducció del consum d'aliments, efectivament, claro, de com la gent estava estalviant i comprant productes d'una qualitat. I això, a més, té contrast perquè resulta que els articles de luxe no estan abaixant en el consum, no? O sigui, el que queda clar és que en aquestes polítiques molt clares del Partit Popular el que estan fent és polaritzant totalment la ciutadania, no? O sigui, és que tenen molt, cada vegada tenen més, i és que tenen menys, cada vegada tenen menys. Entonces, jo crec que és el repte, o sigui, si la gent no té un salari per a tindre les seues condicions bàsiques cobertes, és que no tenim res. El repte, evidentment, és la reactivació de l'economia. Anem a veure. Si no es genera una economia productiva, no es generen puestos de treball. Si no hi ha puestos de treball, anem abocats a lo que anem abocat dissortadament. Fórmules que se poden fer, perquè moltes vegades diguen que des dels ajuntaments no se poden fer coses. Jo volia fer una referència a un article que vaig llegir el dia 31 de desembre a Levante, un article d'opinió de Jaime Somalo, que a més el recomana, el podeu entrar en la web de Levante, el Mercantil Valenciano, i podeu llegir el que dia hay que bajar el listón. Coses, per exemple, que es poden fer des dels ajuntaments per a aquestes coses. Entonces estava dient que, no vaig a dir tot l'article perquè recomano la seva lectura, però el mal que estaven passant-lo, professions liberals, el que són treballadors, el que són xicotes empresaris, el que són els comerciants, etc. I el nivell d'exigència que anava per part de l'administració. Anem a veure. Per exemple, tots sabem quan se deixen de pagar coses als ajuntaments, que els ajuntaments, una part important és el de l'IBI, jo estic parlant inclús per l'Ajuntament de Torrent, que és un ajuntament un poc més gran, etc. Però si no pagues a temps, que molta gent quan no paga a temps, no s'ho ha exposat molt bé, si les necessitats bàsiques no se poden cobrir, evidentment, com vas a pagar altres despeses? Allí s'acumula una multa, després s'acumula un percentatge que te cobren de més. Entonces, aquest deute va creixent més. Anem a veure si ho explicava molt millor Jaime Somalo i en el seu article, per exemple, fem una excepcionalitat durant 2 o 3 anys, que és a lo millor el test que podria ser que passarà la crisi, que és el repte. El repte ja no és per al 2013, el repte és el 2013, el 2014, etc. I intentar, per exemple, aquests diners que són de multa, parlant en ells i que siga tot legal, així no estic dient parlant d'il·legalitats, condonar-los, igual com se les condona a les grans empreses moltes vegades, i se les condona inclús des de la Seguretat Social, i se les condona des d'Hisenda, se les condona des de molts puestos, anem a fer-ho des dels ajuntaments. Sí que és de veres que tindrem que apretar-se molt més els ajuntaments el cinturó, anem a cenyir-se els ajuntaments a lo que mos mana per llei, no podem continuar fent coses que són de la gent
Generalitat, o que són coses de l'Estat. Al meu ajuntament passa, s'assumeixen de vegades, de tota la vida s'han estat assumint coses que no ens corresponen. Anem a centrar-nos en això i anem a centrar-nos en eixir de la crisi. Anem a cuidar al xicotet empresari, anem a cuidar al comerç local, anem a pagar-los en temps, perquè moltes vegades sí que li exigim que paguen en temps si no se li fica una multa i si no se li fica un percentatge d'interessos per a pagar més a més, però a l'hora de pagar al comerciant local o no local o a l'empresa no complix el que és l'administració, perquè l'administració no paga també aquests interessos, tenia que pagar. Per tant, jo crec que el repte sobretot és eixir d'esta crisi financera, que ell sí que estic d'acord amb Vicent. Jo ha passat, esta és la tercera crisi que passa, no té res a veure esta crisi i les dues anteriors, però res a veure, perquè sobretot, i ell que crec que ve de la banca ho haurà notat molt més, perquè els diners, no hi ha diners per a la gent, no hi ha diners per a finançament, perquè s'han gastat en pagar uns deutes a nivell de l'Estat, cosa que al final la gent de peu del carrer no ho nota, i per tant aquesta crisi és una crisi que no té res a veure, però res a veure en les crisis anteriors. Hi ha una reflexió que diu, sí, estem parlant sobre el tema de condonar multes, hi ha una reflexió en el Twitter, en els nostres fans que diuen condonar les multes i premiar de nou els que incomplissin? Anem a veure, és una cosa igual com quan s'arriba a un acord, això moltes vegades, jo crec que en els ajuntaments d'Algemesí, de Catarroja i el Dalmau, m'imagino que moltes vegades sí que a l'IBI, en Torrent sí que per exemple s'ha aconseguit que se pague en 2 vegades, per exemple, l'IBI i altres coses. Pues a l'hora de multar, de ficar això, sabem que si uno al final resulta que li van embargar el salari, estic parlant potser d'un xicot de comerç, per a poder pagar unes multes, resulta que potser no té més remei que voler-se advocat perquè no va poder pagar als proveïdors o no va poder pagar als seus empleats. Si no va poder pagar als seus empleats, al final què és el que passarà? Tancarà. És una qüestió, ja no és una qüestió de fer una amnistia, dic una cosa excepcional, una excepcionalitat. Jo crec que en un parell d'anys es podria fer. Torne a dir que, per favor, que llisquen l'article este de Jaime Somalo, que és molt interessant i ho explica, evidentment, molt millor que jo. I no és massa llarg. Gràcies, Santo. Ramon. Estava parlant antes, Vicent, de que n'hi ha que tindre confiança. Jo... Me sona dir que, a més de confiança, n'hi ha que ser positius. Jo tinc un amic meu que m'ho diu sempre, perquè ser positiu. Un pot ser tot el positiu que vulguis, però en aquesta situació en la qual se trobem, on no és una crisi, és una depressió, que ja l'arrastrem 5 anys, que no l'han conegut ningú des que estem així, evidentment la situació és molt greu. Uno pot ser tot l'optimista que tu vulguis, però fonamentalment, quan tu estàs en el govern des d'una institució, té que ser realista. I la realitat és la que és, sinó la que volguérem. Perquè si l'Estat fa uns pressupostos on no dedica res per incentivar l'empleo, on no està subvencionat o no n'hi ha recursos per a restablir una economia com la que teníem abans, quan no n'hi ha una idea clara de quin és l'objectiu que volem aconseguir, perquè el problema que tenim en l'actualitat és que no hi ha productivitat, però quina productivitat s'està incentivant des dels pressupostos tant de la Generalitat com des del govern per a poder dir, este sector anem a enfilar-se i anem a treure alguna cosa d'allí. No n'hi ha res. Està deixant-se tot a la demanda exterior per a que en tot moment siga això la que crea empleo. Jo no sé qui va ser, però si estem en un entorn com és Europa, on estem tots en la mateixa crisi, doncs difícilment això podrà ser. 2013 va ser, ara ja no vaig dir, va ser molt mal. Va ser molt mal precisament per el que ha dit, perquè tenim uns governs, tant en la Generalitat com en l'Estat, que no s'han preocupat de crear, de fer una política d'incentivació de l'economia en la qual se crea la demanda. La gent compra quan té diners, si pugen l'IVA, si pugen l'IRPF, si pugen tots els impostos, si redueixen els salaris a través de la reforma laboral en la qual els treballadors van al carrer en quatre perres, on els empresaris, perquè jo podria estar a favor d'una reforma laboral, però en tant i en quant s'aplicara a les noves contratacions. Els empresaris els ha vingut de categoria aquesta reforma laboral que els ha fet el Partit Popular. I això és la qüestió, i això és la situació en la que se trobem.
mentre no hi hagi demanda, no se crearà empleo. I n'hi ha demanda quan la gent té recursos, quan la gent té diners. Per la qual cosa estem en una situació molt dolenta, estem en una situació molt fotuda i enguany, el 2013, va ser molt roïn. I això ho dic jo perquè estic en el carrer, perquè recibisca la gent del meu poble i perquè, en el cas dels desaucis, soc un dels primers, no dic el primer, però algú s'enfadarà, de que estic recibint a la gent i estic mirant els problemes quins són. I la gent me se posa a plorar davant de mi. Jo, moltes voltes, és que no tinc ni paraules, perquè és que la situació és molt grave en la que estem, n'hi ha moltíssima gent en el paro, fonamentalment la gent del paro que n'hi ha sí és treballadors de la construcció, del moble, del poliment, que no tenen una altra forma de poder treballar perquè ningú està preocupant-se de recalificar-los i donar-los una nova formació per a que puguen destinar-los a fer altres professions, entre altres coses, perquè aquestes professions a veure quines són. Hi ha una espectadora també, Raonem Fan, que reflexiona i que diu quan ens toqui anar a un centre comercial a comprar una llapissera o un metre de cinta, recordarem el xicotet comerç, el que ens proporciona ara. Aquesta crisi dona la sensació que moltes vegades s'està important tot lo local per davant, que potser moltes vegades és el més dèbil, el més xicotet. Compartiu aquesta opinió? A nivell de municipi, per exemple, en el Algemesí, amb el tema dels comerços, de les empreses... Jo tinc molt clar que jo tinc que apoyar el meu comerç i a la meva indústria i també ha hagut anys que hem estat atacant a l'empresari. Entonces, l'empresari és el que al final arriesga els seus diners i el que al final crea llocs de treball. És a dir, n'hi ha empresaris de tot tipus, però l'empresari és necessari i n'hi ha que apoyar-lo i evidentment n'hi ha que també defendre el puesto del treballador per a que el treballador sigui una persona que sigui respectat, que tinga un salari que li pugui donar per a viure i ja dic, nosaltres estem apoyant pràcticament tota la contractació que estem fent és tota a nivell local d'empreses de l'Algemesí i també apoyant el nostre comerç. Però les administracions hem d'apoyar i ajudar a això i també devíem d'haver reconegut també la situació que està ben greu, que no l'han volgut reconèixer en molts llocs. A preguntar-vos també caldria fer una miqueta d'autocrítica des dels ajuntaments, de dir, també hem gastat el que no teníem. Jo entré en el 2007 en l'Ajuntament d'Algemesí i me trobo que n'hi ha una sèrie de deutes i me trobo en una situació financera en la que jo dic que a partir d'aquest moment vaig administrar l'Ajuntament com una empresa privada. Entonces, se me burlen, se riuen de que això no és el meu banc i que no és ma casa, però jo al final fique unes medides per a poder pagar tot el que n'hi ha, ficar-nos al dia, en alguns aspectes refinanci el deute tinguent algunes operacions en 2 anys de carència i jo en aquests 2 anys m'ha ficat al dia, és a dir, nosaltres al dia d'avui no ens hem acollit al plan de pago proveedors perquè no tenim res i estic negociant amb la gent, és a dir, jo estic quan me ve uno i me diu això val 300.000 euros, jo dic no senyor, això val 150, diu però val 150 si tu me pagues a 30 dies, jo dic te vaig a pagar a 30 dies i entonces en això estic aconseguint preus però perquè estem pagant perfectament i després veure contractes que n'hi ha ben i diferents servicis que teníem que potser estàvem pagant coses que eren desmesurades i això és el que ens ha portat i un ajuntament al final no deu de gastar-se més del que té, però com una administració també d'una casa, és a dir, que si en una casa ingressa 100 tindrà que gastar-se 70 i si se'n pot gastar 60 millor, perquè tens que tindre sempre un remanent per a un possible imprevist o qualsevol cosa que tinguis. I nosaltres, ja dic, de fet, en Algemesí l'any passat han tingut el 2011 tinguérem un remanent de tesoreria positiu de més de 700.000 euros, havent provisionat un 30% per a possibles insolvències i enguany passarem del 1,5 milió possiblement de remanent de tesoreria. Però els ajuntaments de veres que jo, conforme dia Vicent, n'hi ha que ajudar
a la gent i el que no puga pagar els impostos i nosaltres a les empreses estem al costat i si algú no pot estem ajudant-li, aplaçant-li sempre dins d'un any, perquè el que no té sentit és que li ho aplaces més d'un any perquè si no al final la pilota es farà molt grossa. Però si algú té realment aquesta necessitat, que conforme deia Ramon, tots els dies tenim tots els alcaldes a la nostra porta, però situacions dramàtiques i complicades de gent plorant i de gent que de veres que no pots fer res i estàs ajudant-li en vals d'alimentació, en menjar i pagant els gastos mínims, però la veritat que és molt dramàtic estar en el front. Sí, no, però el que se comentava de lo del malbaratament que s'ha fet en els ajuntaments, bueno, n'hi haurà que sí i n'hi haurà que no. I després s'està tractant a tots els ajuntaments com si precisament seguiren els ajuntaments els que són els culpables de tota la crisi, quan, bueno, segons se gestiona l'Ajuntament i s'ha governat i s'han fet polítiques segons una altra. Diu així el senyor alcalde del Xemesí, Vicent, que el Xemesí no té deute. Bueno, doncs mire, jo li vaig a mostrar les gràfiques d'on governa Esquerra Unida. Mireu, Benicull del Xúquer, al ras. Este és Polinyà del Xúquer, al ras. I bueno, si jo tinc el Xemesí, doncs bueno, sí, està per baix de la mitja, però té deute. O sigui que precisament no és que l'administració local siga la culpable, n'hi haurà que veure com s'ha gestionat i sí que és de veres que s'ha malbaratat, però precisament si nosaltres agarrem la llista dels ajuntaments que més deute tenen, la majoria precisament són del Partit Popular, que després ha sigut este partit el que precisament ha creat totes les mesures per a arrepretar a l'administració local. I n'hi ha que tindre en compte, com sempre diguem així, perquè sempre que parlem de la financiació local, jo sempre ho dic, és que l'administració local està ja mal financiada i que en realitat tindria que tindre una financiació major. I nosaltres creiem en la política dels 3 tercis, és a dir, un terci dels diners han de ser per a l'administració local, un terci per a les comunitats autònomes i un terci per a l'administració estatal. I després, a mi me dona molta llàstima i a més la inconfusió que s'intenta fer quan se diu que a l'empresari que crea treball n'hi ha que protegir-lo. Mire, el dret laboral existeix perquè existeix la necessitat de regular una relació entre dues parts que no estan en igualtat de condicions. L'empresari i els treballadors i les treballadores no estan en igualtat de condicions i vostès a lo que s'han dedicat és a matxacar el dret laboral i fer que en aquests moments els treballadors i les treballadores no tinguin pràcticament ningú dret. I a més han fet una reforma laboral sabent tot el que venia després, per a que els empresaris i la classe a los que vostès representen tinguin molt econòmica acomiadar a la gent o baixar els salaris, perquè una de les qüestions fonamentals que vostès fiquen en la reforma laboral és que en aquests moments als treballadors se li pot baixar el salari i la jornada laboral com se vulgui. I si no estàs d'acord, doncs mira, te'n vas al carrer en 4 duros. Mire, com l'empresari és en aquesta relació entre dos una classe privilegiada, per això se necessita el dret laboral. I mentre vostès protegeixen a la part forta, fa que els treballadors i les treballadores en aquests moments estiguen com estiguen. I que, evidentment, quan no n'hi ha un nivell adquisitiu, perquè, clar, vostès, per una banda, la gent se'n va al carrer en 4 duros, o se les rebaixa el salari, o, bueno, ja als funcionaris públics, ja directament, vostès en lo de llevar la paga extra, no és ni més ni menys que una baixada d'un 7% salarial anual que vostès han fet, que a més no comprem per a què, perquè no ha sigut tampoc per amortitzar deute, sinó que ha sigut per a destinar-lo a un pla de pensions que no sabem exactament el que va passar. Si vostès estan abaixant això i al mateix temps estan apujant els impostos, baixant també les prestacions per desocupació, vostès en aquest moment el que estan creant claríssimament és una reducció claríssima del poder adquisitiu. Me vol dir com en aquesta baixada tan enorme del poder adquisitiu anem a regenerar l'economia? Jo voldria saber-lo, en fe, en confiança. Confiança molta, diners pocs, com se diu en el meu poble. Sí, jo vull que quede ben clar que jo... Santo i Ramon, no? Que vull que quede ben clar que en cada moment ha dit que l'Ajuntament del Xemesí no tinga deute. I jo dic que l'Ajuntament del Xemesí no deu res a proveedors. És a dir, l'Ajuntament del Xemesí, i crec que ho ha dit Aixina, que no s'ha acollit al plan de pago a proveedors i evidentment tinc deute però perquè l'ha heretat. És a dir, l'Ajuntament del Xemesí jo porto 5 anys i mig i quan hi vaig entrar vaig heretar 10 milions i mig. Pues ha anat a punxar, des del 2008 al 2011 jo veig una pujada, no he vist que vaig a baixar. Però ara s'està baixant i nosaltres, ja t'he dit que en aquest moment heretem un deute i nosaltres tenim que fer
i reconduïm el que és la situació de l'Ajuntament, però jo no parle de que no tinguem deute, és a dir, n'hi ha ajuntaments governats per tots els partits, per gent de tots els partits que no tenen deute, i altres que sí que tenen deute. Sí, però dona la casualitat que els que més deute tenen són del Partit Popular, és el que jo estic dient. Jo no crec que sigui, n'hi ha de tot, perquè n'hi ha bons gestors de tots els partits i n'hi ha mals gestors de tots els partits. El que és evident és que les lleis laborals que s'han fet, que en teoria era per ajudar a generar de treball, en teoria era per ajudar a l'empresari, no han aprofitat, perquè de fet s'han continuat el nivell de tancament d'empreses, el nivell d'acomiadaments és el que ha sigut. Una cosa que ha anomenat, ha dit que el GMSI, ja no ho dic per al GMSI, però ja que ho ha anomenat en el GMSI, que hi havia un remanent positiu, que està molt bé, però clar, ha parlat també que tenia 2 anys de carència. Ullet en les carències, que tots sabem el que passa en aquestes coses, quan després vostè, a més, que ve del món de la banca, això després ha d'amortitzar. Si hagueren estat, si aquests 2 anys de carència, jo no sé el que hauran deixat a disposició després per a l'amortització, potser ara se poden trobar en una situació molt, molt delicada. Tant de bo, ojalà el meu poble no haguem tingut que recórrer al pla d'ajust, però totes les herències rebudes del meu poble s'ha augmentat. Jo no vaig a dir el deute perquè semblarà que el deute que han comentat de l'Ajuntament d'Algemesí és com si fos una brossa al costat del torrent. Però des de l'inici de la democràcia, manant el PSOE en majoria absoluta, sense majoria absoluta, en els altres partits que hi havia, manant el PP en majoria absoluta, any rere any, el que s'ha fet ha sigut augmentar el deute, però d'una forma exponencial. Quan estàvem en l'època de les vaques grosses, en lloc d'haver aprofitat aquests diners de la construcció per ara poder pagar, no, se gastava encara molt més. La veritat és que ha sigut un desgavell total i a nivell d'administració ha sigut una administració però dolentíssima que ara estem pagant-la. Una cosa que estem d'acord és, i això jo no sé, perquè moltes vegades sempre traguem això quan parlem i és que coincidim, Vicent, no hem coincidit en tu, però sí que hem coincidit en Ramon i Rosa moltes vegades, la llei de finançament local. És que anem a veure, el ciutadà el que aprecia sempre és el de baix. I a qui va a plorar? Doncs va als alcaldes, als regidors. A mi venen moltíssima gent, jo comprenc, a més se passa molt mal tragos perquè hi ha gent que està passant-la molt mal i al final te vas a casa en mal de cos, perquè és de veres, perquè la gent està passant-la molt mal. Che, posem-se a treballar, però a treballar de veres. Igual que han fet aquestes lleis laborals que no han aprofitat per a res, igual que s'han fet una reforma express de la Constitució... No han aprofitat per a res? Bueno, han aprofitat per a que l'empresari estigui molt millor. No ha aprofitat perquè al final les empreses han continuat tancant igual. Ha sigut la merma dels treballadors, però totalment en drets adquirits, el que ha sigut històricament una consecució de drets adquirits per part dels treballadors, això ha desaparegut. I diu, bueno, és que anem a veure, per almenys se mantenen les empreses encara que estan mal pagats, ni això, perquè les empreses han continuat tancant. És que no ha aprofitat. Una inutilitat de lleis, des del meu punt de vista, no aprofita per res. I el que sí que estem d'acord és, estava dient, que s'ha fet inclús una reforma express de la Constitució, que semblava que era intocable. Sí, posem-se a treballar, fiquem una llei de finançament local, una banda, 2, que se mos pagui per fi d'una altra vegada, que ara crec que per fi se veu que el PP ha vist la llum i ja estàs començant també a demanar el finançament que es pertoca als valencians. Això estem patint una manca de finançament històric que així no mos va. Després veus els rànquings de tot l'estat espanyol i veiem com va això més cap avall, més cap avall i més cap avall. Per favor, posem-se d'acord tots i fem una llei de finançament local que és importantíssima i és de l'única manera que podrem començar a treure cap. Mira, jo, per no insistir més en el tema de lo que és la llei de reforma laboral, però sí que m'agradaria aclarir. Una llei de reforma laboral se fa per a que l'empresari puga crear empleo sense por a carregar en gastos de personal. I que quan necessite poder acomiadar al treballador que agarra les circumstàncies, puga fer-ho així. Però això ja és quan ja s'ha rebassat una crisi econòmica i ja es comença d'una manera a alegrar-se l'economia d'un país. En una recessió com aquesta, aquesta reforma laboral que s'ha fet, és evident que el que hauria d'haver aconseguit no ha sigut així, tot el contrari. Ha aconseguit rematxar i matxacar els treballadors. I per tant, això, evidentment, nosaltres estem completament en contra. Però també és cert que el que no podem fer, que el que està fent el govern del Partit Popular, és massacrar els ajuntaments.
Els ajuntaments no són culpables de tota la desfeta econòmica que ha passat. Perquè si mirem el que és l'endeutament públic, el 60% correspon a l'Estat, el 30% i pico correspon a les comunitats autònomes i un 3,75, l'altre serà el 62 o 35, però el que és l'administració local és un 3,5, del qual el 35% correspon a l'Ajuntament de Madrid, que no sé qui governa en Madrid, no ho sé, però... Per tant, no és un problema que siga aixecable als ajuntaments. El que passa és que per l'Estat li ve molt bé ficar-se a dedicar-se a intentar que els ajuntaments no tinguin mitjans per a poder treballar, que no tinguin accés al crèdit, que no tinguin accés a res, i això és el problema que tenim, que interessa al govern destacar la situació d'alguns ajuntaments, però la gran majoria dels ajuntaments estan fent-ho bé, la majoria dels ajuntaments. Després, què faig jo en el meu poble? Un segon, que jo vull... Això és el que vull dir. Què faig jo en el meu poble per a incentivar el comerç local? Doncs nosaltres ara en aquests moments, per Nadal, hem fet una campanya sense anar més lluny per a promocionar el nostre comerç, en el qual ha sigut uns descomptes, o cada comerç ha fet l'opció que ha volgut per a poder promocionar el seu comerç i ho hem repartit per totes les cases. M'han dit que ha sigut un gran èxit i hem fet que se consumira en el nostre poble. Perquè n'hi ha una qüestió que potser estem passant-la de llarg, i és un poble que no té comerç no és poble ni és res, és una ciutat dormitori. En els comerços és on se fan les relacions, és on el xicotet comerciant és el que t'entén, és el que dona el que tu vols. Per la qual cosa nosaltres estem fent per ahir. I què estem fent a més per ajudar els treballadors que estem parlant antes? Des del meu ajuntament. Miren, del meu ajuntament teníem el que era la neteja de les vies públiques, ho feia una empresa privada, estava externalitzat, i ara en aquests moments l'Ajuntament estem replantejant-se en recuperar-ho. Recuperant-ho anem a tindre un increment de disponibilitats de recursos que s'incrementaran en un 40% aproximadament. Per tant, nosaltres estem treballant per això, per a que sense incrementar els gastos poder estar donant a la gent el màxim lloc de treball. Sobre el tema del comerç, parlarem després de la publicitat, si voleu, perquè és un tema que m'agradaria que opinàrem sobre el tema de la llibertat horària en certes zones turístiques que s'han declarat a la ciutat de València, però no us dona la sensació que els ciutadans han sabut reaccionar una mica més ràpid, o han reaccionat més ràpid en les llars, la capacitat d'estalvi de les famílies s'ha recuperat prou també amb el temps i tal, que les administracions públiques... Però a veure quina capacitat d'estalvi. Jo crec que és que en aquests moments les famílies no tenen capacitat, que van a estalviar si no arriben a final de mes. Uno per estalviar... No, però l'altre dia comentàvem que amb el que s'aconseguia amb les mesures que ells mateixos, comprant altres tipus de productes, estalviant en llum i en aigua i tal, havien aconseguit que el deute familiar haguera baixat. Però és per a sobreviure, eh? Claro. No, òbviament. I evidentment, jo crec que això fa que caigui el consum de productes de necessitats bàsiques. Clar, és una qüestió de que si no arribes, m'entens? No n'hi ha manera. També hi ha un estudi que els xiquets, un 25% dels xiquets tenien un problema d'alimentació ja de productes bàsics. És que ja s'està donant. I és que com damunt el Partit Popular ha retallat un fum també en les beques de menjador, que on antes n'hi havia, per almenys els xiquets podien anar allí i per almenys un dinar al dia se podia fer en condicions, i això també s'ha llevat. Claro, pues tot això va augmentant. Entonces, el tema és que, clar, és una qüestió de supervivència. Per control de la despesa, les famílies, evidentment, han demostrat que saben fer molt més ràpid i molt millor, més reacció que les famílies. Claro, per supervivència, però clar, és que evidentment, perquè l'administració local, és que jo ara ho veig en el meu ajuntament. Ramon ho està comentant. Ells el que pensen és, en aquests moments, tornar a fer que la neteja viària se faci directament gestionada des de l'Ajuntament. Això és una reivindicació, d'Esquerra Unida de tots els serveis públics des de sempre. I en el meu poble no és que no se fa això, sinó que damunt se van a privatitzar 5 serveis, se perden places públiques en favor d'empreses privades, que per exemple en la neteja és que ja ho saben, ja han dit que van a treballar una hora menys, l'Ajuntament ens va costar més diners i damunt el servei que se va donar és pitjor. Doncs clar, és que evidentment això en una casa, si tens menys diners, segur que aquesta mesura no ho fas,
Segur que no fas que el servei t'ho faig una empresa que te va costar, te va fer ser una despesa major, però en els ajuntaments se fa. Per què? Perquè no s'està fent una gestió com toca. Evidentment, per lo menos jo parlo de l'experiència concreta de la que tinc en Catarroja. O sigui, en Catarroja és nefasta la gestió, perquè a més, any darrere any em està dient que la contratació temporal era irregular i que no se podia mantindre. Però any tras any i ple tras ple, hasta que s'hem trobat que gràcies a les mesures de l'estat espanyol, que en aquests moments el que han exercit ja és directament una intervenció total de l'administració local que no te permetís contractar, doncs mira, ja tenen l'excusa perfecta per a agarrar, privatitzar, donar el negoci als seus amics, i això evidentment emmerva de la qualitat dels serveis i evidentment de les arques públiques. Santo, Vicent... Jo volia comentar, abans que m'havia dit Vicent també, el del deute nostre. Jo els 2 anys de carència els he tingut en el 2008 i 2009, i en el 2010, 11 i 12 he estat amortitzant deute i estic complint perfectament, i quan acabi el 2015 estaré per baix del deute que tenia quan jo vaig entrar, havent fet un patrimoni de més de 40 milions d'euros, el valor que tenen, perquè ens feia falta un centre de dia, perquè la gent que n'hi havia malalta d'Alzheimer estava en un puesto tercermundista i n'hi havia necessitats que s'han reconduït. S'han fet algun edifici que hem aconseguit ficar tots els serveis socials i xusgat i tot. Això ens ha portat a que també hem aconseguit abaratar el gasto de la llum. L'Ajuntament d'Algemesí en l'any 2006 pagàvem més de 600.000 euros de llum i ara paguem menys de 600.000 euros de llum i tenim el pressupost menys de 600.000 euros de llum, però perquè s'han fet les coses ben fetes, igual que en temes de protocol han passat de 186.000 euros a 24.000 euros, i així hi ha moltes partides i contractes que pagàvem 72.000 euros a l'any i ara en paguem 22.000, i tot això és el que ens ha donant remanents. Però que no se mos oblide tampoc que l'empresari no és tot el gran empresari, és a dir, més de la meitat dels treballadors són per als xicotets empresaris, és a dir, n'hi ha xicotets autònoms que si hi ha un fontaner que du 2 o 3 persones, un obrer, un fuster, i al final, i tots ho sabeu, que molt més de la meitat són a costa de xicotets empresaris, i aquesta gent, molts d'ells ni s'han fet rics ni s'han fet res, ni molts d'ells estan inclús a vegades no cobrant el sueldo per a poder pagar a la gent que tenen i estiguen aguantant. El que passa és que hem passat a una situació que no ens han cregut ningú que podia arribar i que podia vindre, i no hem tingut els peus en terra. I este govern que n'hi ha ara porta un any, és a dir, este govern... Sense fer res, i ja és dur. Jo crec que no. Sense fer res, no. Això no és de veres que no estiguen fent res. Estan treballant per a qui estan treballant. Evidentment és per a una classe privilegiada, no per a la majoria de la ciutadania. I després una qüestió... Espera, acabem. Es queden 4 minuts per a no ser la publicitat, doncs acabem este torn tots i després ja tornem. Volies afegir alguna cosa més, Vicent? No, jo dic això, que el xicotet empresari no és una persona que es faci rica d'això, i tampoc tirem a l'empresari, perquè l'empresari n'hi ha grans empreses, però n'hi ha xicot empresari que dic que és més del 50% del treball que n'hi ha avui en dia. No és el 50%, perquè quan estem parlant de xicotes empresaris moltes vegades parlem d'inclús autònoms que treballen eixes soles. I crec que ara mateix les dades no les sé. Jo sé que arribàvem a veure el 80% del teixit productiu que hi havia ara mateix a l'estat espanyol era, quan dic xicotet, és xicotet o microxicotet empresari i autònom. I després l'altre 20 o 25%, no sé com estarà ara, però clar, a mesura que van tancant, va la gent desocupant-se, no sé aquestes grans empreses què és el que passarà, però sí que vull fer una xicoteta reflexió. Quan estem parlant de les grans superfícies, quan se tanca un xicotet de comerç, una xicoteta d'empresa, d'ahir viuen famílies senceres. Quan s'entra en aquestes grans superfícies, el que se contracta és a gent en uns sous, evidentment, molt baixos, i que sols poden viure o malviure la persona que està depenent d'aquest sou. I una altra cosa que també volia dir,
s'estan traguent a molta gent major que s'han estat treballant tota la vida i estaven en residències pagant-se el seu sou perquè tota la família està depenent ara mateixa de la pensió d'esta persona i se l'estan traguent per a poder viure. És que la situació és molt preocupant. Jo, la veritat, pense que el PP hauria de fer una autoreflexió de veres per a intentar fer un gran pacte, però el primer que té que fer és dir, n'hi ha culpa de moltíssimes coses, perquè jo crec que no ho ha fet bé. Ramon. Està clar que fonamentalment l'economia valenciana s'alimenta dels autònoms i dels petits empresaris. Això jo penso que és evident. Però jo penso que el Partit Popular no està fent el que hauria de fer per a poder, d'alguna manera, millorar la situació en la que tenim. O sigui, els pares de llarga duració no poden estar cada 6 mesos pensant si els 400 miserables euros que cobren per a poder comprar pa i mitjar pa i sal, doncs es cobra o no es cobra. Això no n'hi ha dret, que es posen ja per sempre i ja està, perquè ara en febrer tinc altra volta, doncs el Partit Socialista estarà peleant per a que això, i aquests diners per almenys per a poder subsistir i malviure, que ho tinga la gent de llarga duració. Jo penso que és una reivindicació que el govern no hauria d'estar jugant d'esta manera en aquestes persones. Entre altres coses, i no sé què és el que passarà, perquè solament sap el Partit Popular què és el que pensa fer. Nosaltres no ho sabem. I tenim la situació en la qual, quan se'n va a parlar en la Merkel el senyor Rajoy, antes d'anar-se'n ja diu tots els retalls que va fer. I se'n va i aquí el diu, molt bé, vés-te'n per allà. I a base de retalls, avui, en el país d'avui, crec que era així, hi ha una enquesta sobre el Fons Monetari que dia que a base de retalls l'economia no se millora, al revés, s'aprofundeix més en la crisi. I és el que estem mirant, i és el que estem fent. I el govern de Rajoy és el que està fent, vull dir, està retallant sense parar i nosaltres cada vegada més cap avall i més aprofundim més en la crisi i en la qual sempre els més afectats és la gent que menys tenim i els treballadors, evidentment. Rosa, si em pots dir 50 segons, molt breument, abans d'anar-se. M'està parlant dels empresaris que no arriben a final de mes i que no poden treballar, i a veure, l'Estatut dels Treballadors ja contemplava que quan una empresa no podia fer front, estaven els acomiadaments objectius, quan tu podies demostrar que n'hi havia pèrdues. Però vostès el que han fet és canviar-lo de següent manera, i és que ara se podrà tirar la gent al carrer simplement en que en 3 trimestres no fa falta que se perguen diners, sinó que no se guanyen. Entens? O sigui, ja teníem les mesures per a d'això. Vostès el que han fet ara és ficar unes mesures per a fer-ho molt més flexible a l'hora de tirar els treballadors, que no fa falta ni tindre pèrdues. Pues anem a fer una xicoteta pausa per a la publicitat. Res, 2 minutets per a descansar, 2 minutets, i després tornem amb propostes per als comerços locals, ara que hem estat parlant ara que estem en període de rebaixes i amb aquesta política d'horari 24 hores, què pensen els nostres convidats de nit. També parlarem del calendari parlamentari a les Corts, el calendari de sessions que tornarà al mes de febrer, que pensen també els nostres convidats de nit. Fins ara.